Les tecnologies de la informació estan cada vegada més presents en el món educatiu. És un mercat en creixement que està substituint a l'educació tradicional. Els seus avantatges en els processos d'ensenyament i aprenentatge són múltiples. Augmenta l'atenció i la motivació, facilita la comprensió, augmenta l'accés a recursos per comentar i compartir entre l'alumnat i el professorat, facilita l'ensenyament, l'aprenentatge i l'assoliment dels objectius, augmenta la participació i la implicació de l'alumnat i facilita la contextualització de les activitats i la gestió de la diversitat. A més, els estudiants recullen més valoracions positives en activitats de rol més actiu, com investigar, desenvolupar la creativitat, efectuar correccions col·lectives i realitzar activitats col·laboratives. Soc en Baptista Borrell, president del clúster EduTech. Tenim un objectiu principal que és promoure l'ús de la tecnologia per a la millora dels processos d'ensenyament i aprenentatge. I alhora el que cerquem és la millora de la competitivitat de les empreses que configurem el clúster. I ho farem cercant els models de negoci per a cadascuna de les empreses que siguin sostenibles econòmicament i acceptats per la demanda, amb tres agents fonamentals, que són les administracions públiques, les famílies i els centres educatius. Cadascuna de les empreses que configurem el clúster per separat no podrem aconseguir influenciar amb aquests agents d'aquesta forma. Tots units sí que podrem. Soc Elisabet Marill, soc la directora general de Qualities Internet Solutions, soc a més la vicepresidenta del clúster i el clúster neix fa 5 anys quan, en un esdeveniment que es diu ITU Edu, un grup d'empreses del sector TIC catalanes ens vam trobar i vam començar a parlar de que era important estructurar-nos com a sector per projectar-nos al món. Després de 5 anys hem aconseguit estructurar-nos, hem aconseguit definir un pla d'actuació i en aquests moments començar la nostra projecció cap al món. Soc la Patricia Remiro, Cluster Manager del clúster EduTech. El pla d'acció del clúster es vertebra al redor de 5 eixos estratègics. En primer lloc, promoure la internacionalització de les empreses del clúster. En segon lloc, establint un marc de relacions estable amb institucions, govern, associacions i tot el món educatiu. En tercer lloc, conduint anàlisis i estudis de mercat que ens permetin recollir totes aquelles dades rellevants i casos d'èxit del sector. En quart lloc, volem participar molt activament en tots aquells actes de promoció i difusió de la tecnologia educativa. I en cinquè lloc, generant noves oportunitats de negoci i projectes col·laboratius entre les empreses del clúster. La creació del clúster EduTech crec que és una molt bona idea perquè es vegi realment el potencial que hi ha i el que pot arribar a fer aquest, diguem-ne, tot el conjunt d'empreses que treballem, editorials, amb tecnologies, amb solucions, que aporten i poden aportar molt. Des de Cruïlles sempre hem entès que participar del clúster EduTech és positiu per tothom. A nosaltres ens agrada sumar intel·ligències i entenem que qui se'n surt més beneficiat és el món educatiu, és l'educació en particular. Les famílies cada cop més valoren els projectes tecnològics que es desenvolupen a les escoles. El clúster té el compromís de recollir i generar evidències en el procés d'ensenyament i aprenentatge.